En Noruega, exactament, i fent referència a l'autor anterior que havíem dit que considerava València una ciutat ideal en els anys 70 perquè venia ací i estava sol com un mussol, és a dir, València no era una ciutat turística, era una ciutat bàsicament d'aborígens, ell, el Rafa La Huerta, diu exactament una idea que porta anys mastegant. La peculiaritat de València com a capital mundial de l'antiturisme. Caldria partir del viatge de Kenneth Tynan a la València de finals dels anys 60. Ben gestionat, l'antiturisme és una marca infinitament més rendible que tot el màrqueting banal i lleuger que ens ha convertit en una ciutat sense ànima i repleta de franquícies. En veurem unes quantes de franquícies, moltes, massa pot ser. Veurem com teatres han desaparegut i al costat, bé, dins, han aparegut forns, franquícia, han aparegut negocis que s'allunyen moltíssim a la saba, la substància primigènia d'una ciutat mediterrània que estava encantada d'existir i de ser dels seus aborígens. Amb tots vostès, la València antiturística, la que no existeix, la que la gent no coneix. Vosaltres la coneixereu gràcies a gent com Alexandre Bataller, que ha estat investigant aquesta ciutat i l'ha recuperada com un bon arqueòleg de geografies literàries. De manera que endavant i per les portes, segurament unes de les portes més internacionals de la ciutat de València, quan la ciutat estava construint-se com a empori, com a cosmòpoli, són les portes de Quart. Entrem per la ciutat. Anem allà. Nosaltres, els mediterranis, ens considerem de ciutat, és a dir, la ciutat fonamentalment. La ciutat és la que ens representa igual que els Països Baixos. Ser d'Amsterdam continua sent una targeta de visita. De manera que observeu les grans portes de la ciutat, que bàsicament n'eren dues. Recordeu que la muralla de València tenia 7 portes en època cristiana, que eren les 7 portes que tenia en època islàmica, i 4 portes, les 7 portes es basaven en les 4 portes que tenia l'antic campament romà, una miqueta rehabilitat en el segle I després de Crist, que és quan August dona origen a la capitalitat de Tàrraco, i evidentment els fills, les filloles, són doncs, totes les ciutats que venen després. Xàtiva, per exemple, Sagunt, per exemple, i per descomptat, València. Aleshores, portes obertes, finestres obertes, que després es tapiaran per a convertir-se en presó de dones, curiosament, a partir de 1600, aquestes portes deixen de tindre utilitat de portes i passen a ser, curiosament, presons. I ara anem a un dels racons més insòlids de la ciutat. Heu vist el brogit de la ciutat? Heu vist el xivarri? Heu vist com molesta la gent? Vale, doncs a partir d'ara anem a fer un viatge cronològic, on no ens molestarà ningú. Passem. Observeu carrer de la Corregeria, Correges, Cordes, Cadirers. Tots aquests oficis utilitzaven la fibra del cànem. Us sona d'alguna cosa la paraula cànem? Cannabis. Vale. Hi ha un refrany en català que és dorms més que un cadirer, perquè els cadirers es quedaven adormits, literalment, damunt dels seients. O, quan anaven a collir cànem als camps, a la millor l'home no apareixia en 5 o 6 dies, perquè literalment s'havia quedat dormit enmig del cànem. Eren uns altres temps. Senyores, senyors, amb vostès, un dels monuments del País Valencià, Rosita Amores, dins d'una paella. Poca broma. Luis Montoliu, fa 5 o 6 anys, li va plantejar a Rosita Amores, que ja té una edat, com podeu suposar, li va plantejar, Rosita, vols que pugem a la redona que han fet al costat de Benicàssim i ens fem unes afotos dins d'una paella? Diu, vinga, anem allà. Total, que se'n van anar i aquest és el monument efímer de Rosita Amores, que va ser l'arquetip d'un, diguem-ne, d'un pensament després de la repressió o dins de la repressió, precisament. Jo he assistit a finals dels anys 80, sent jo molt jovenet, al barri de Sant Bult, en què contractaven els clavaris del Sant Crist de Sant Bult
Rosita Amores, i mentre baixaven el Crist, Rosita Amores en les mamellotes ballant. És a dir, una cosa mediterrània, una cosa que toca. Gràcies per la propina és una altra obra de Ferran Torrent en què fotografia fantàsticament el fet de l'actuació de Rosita Amores. I diu Ferran Torrent, i aleshores ens adreçàvem al bar Russafa, local freqüentat per les vedetes, artistes, en deia Tomàs, ja quin artista, eh? Bé, i còmics del teatre del mateix nom. Tomàs coneixia Rosita Amores, la vedet valenciana més popular de l'època, i sovint vam anar a veure-la actuar. Aquell dia la censura no hi era i la gent tenia ganes de gresca. Època de repressió, alegria i tot això. De cop i volta, el xivarri augmentà el to en el teatre. Impulsada per l'actitud del públic, Rosita va accelerar els sotracs fins que un dels pits s'alliberà de la pressió dels sostenidors i va quedar a la vista de tothom. Dempeus, l'auditori li dedicà una tronadora ovació i crits de «Artista, artista!». És a dir, mediterrània pura. Fantàstic. Això era viure. Rosita Amores encara, gràcies a Déu, viu. Vale? Bé, i ara anem al carrer Assaonadors. Anem allà. Per cert, el carrer Assaonadors, en català, significa perfilar els draps luxosos després d'haver experimentat una sèrie de fases. És a dir, per exemple, el vellut, quan acabaves i estaves a punt de posar-te'l, tenia uns micropèls. Doncs els assaonadors s'encarregaven de eliminar aquests micropèls perquè el tacte del vellut fos el més suau possible. Vale? Aquest és l'ofici d'assaonadors dins del gremi de pelaires, ceders, etc, etc. Vale? Anem. Rafa La Huerta va néixer així, vale? Curiosament, els bars han canviat d'amo, però aquest d'ací encara guarda un cert sabor dels anys 80. Hi ha un text de Noruega que ell intenta fotografiar aquesta zona de la ciutat. Durant aquell període, parla de mitjans dels anys 80, la ciutat vella encara no era un decorat de guerra esguitat de solars, però la poteta de la decadència s'aguaitava feroç. La trama dels carrers se sostenia sobre un cable que era només una teranyina. Les ruïnes estaven en la seua esplendor efímera, però colossal. A poc desaparegueren les lleteries, els ultramarins, les carboneries, les ferreteries, les merceries, molts tallers, alguns obradors de pa i no poques carnisseries. Vivíem instal·lats en la tensa vespre dels enderrocs. Això recorda l'estrèpit de la seua caiguda en el cor de la ciutat. La sensibilitat i la memòria eren conceptes aniquilats. No hi havia plusvàlua en la rehabilitació del laberint. En nom d'allò etern, es mutilaren les empremtes d'allò memorable. No sé si hi havia alternativa. Desconec les claus que permeten que una societat encerte en les seues decisions patrimonials. És curiós perquè nosaltres ara mateix estem reconstruint el passat i estem projectant-lo cap al futur. És a dir, quines ciutats volem? La hiperturistificació, és a dir, no poder dir bon dia als carrers, o som una altra cosa ja?